Continua la bona ratxa del Gandia fora de casa. Este matí ha guanyat a Santa Coloma per 0-1 a l'Atlètic Gramenet fent un bon partit de futbol. La primera ocasió ha sigut per a Sergio Floro, que ha estavellat el baló en el pal. Després el mateix Sergio Floro ha fet este centrexut al que no ha arribat Rubén Sánchez. En el segon temps ha continuat dominant l'equip de la Safor. Així ho intenta Sergio Floro a la mitja volta. I als 58 minuts de partit ha arribat el 0-1 de Stieder. Jugada de l'omnipresent Sergio Floro deixa rere Rubén Sánchez. Stieder que marca. El mateix jugador basc ha tingut la següent ocasió del Gandia, però Barragán ha parat amb els peus. El partit ha sigut per a la grama, però ha blocat bé Reguero. Jo crec que hem fet un bon partit. En el que és el regla general, jo crec que al llarg del partit s'ha jugat prou bé i s'han tingut ocasions, un tir al pal que em recordi 4 o 5 contraatacs molt bons, i jo crec que hem fet mèrits suficients per guanyar avui. Si el Gandia es troba bé en la classificació, millor es troba el líder, que és l'Orihuela. Avui s'ha imposat a l'Hospitalet per 1-0, continua ahí davant i el president sembla que està un poquet que si me'n vaig, que si em quede, que si dimitís, que si continuï. L'Orihuela segueix com a líder després de guanyar l'Hospitalet. Els groguets han començat fort el partit, mentre que els catalans han plantat cara i han fet que l'equip valencià haguera de treballar molt per a poder guanyar. Com a mostra, Ricardo als 9 minuts trau davall dels pals un clar baló de gol. Les ocasions de l'Orihuela han aplegat per la banda esquerra de les botes de micro que ha doblegat la defensa catalana. Als últims minuts de la primera part, l'Orihuela ha generat més perill a la porta contrària. Ha sigut en la represa quan els homes de Pato han tingut l'ocasió més clara del partit. Falta que treu Manrique i remata Samu de cap parant el porter. Una ocasió de Florian de Xilena ha sigut avortada per Cravioto. Un minut després, el gol oriolà. A la dreta d'un córner de Manu Mico, Florian ha establit el definitiu 1-0. Veiem el gol repetit que val 3 punts i el lideratge dels del Baix Segura. Un club que en els pròxims dies es quedarà sense president en anunciar a la fi del partit Nacho Covaleda, que va presentar la seva dimissió. Mi idea es dimitir, como os estoy diciendo, pero esta semana quería arreglar una serie de cosas personales con ellos y bueno, pues así está el tema. Muchísimas gracias a todos. En el Clarén Ontinyent empat a 0 entre el Ontinyent i el Terol. Empat a 0 en poques ocasions, una de Ontinyent, esta de Víctor Fuentes, que acaben de veure. Després, en la segona part, gol anul·lat a Terol per fora de xoc de Borja. Ahí alçava la mà el defensa de l'Ontinyent. Minut 75 d'encontre, n'hi ha una expulsió de Feli, per soltar el braç després de que l'agafara Borja, i l'àrbitre ensenya la targeta roja, veient l'acció, agarra el jugador contrari, i automàticament targeta groga. Repetició de l'expulsió que hem vist, final de l'encontre, empat a 0 entre l'Ontinyent, com hem dit, i el Terol al Clariana. Yo creo que hemos perdido 2, ¿no? Yo creo que un equipo siempre sale a ganar, intenta ganar, y entonces si hemos conseguido 1, hemos perdido 2 puntos, ¿no? También hay que ver que enfrente había un buen equipo que ha trabajado bien y que ha hecho bien las cosas, pero salvo yo creo que el primer cuarto hora que hemos estado dubitativos, a partir de ese momento las ocasiones claras las hemos tenido nosotros. I que no és el cap de la Cira, encara no sap que és guanyar un partit en aquesta categoria. Avui juga contra l'Atlètic Balears. Ha intentat per 10-0, acurtar distàncies en la fi 2-1. Definitiu d'aquest resultat, i la Cira, com dit, que no alça el cap i està en la cua de la classificació. L'Alzira no alça el cap i este matí ha tornat a perdre per 2-1 davant l'Atlètic Balears. Els de la Ribera encara no saben el que és guanyar després de 9 jornades disputades i són quarts a la classificació amb només 4 punts. Esta és la llarga jugada del primer gol. Minut 37, obra de Diop. Imatges de la segona part. L'Alzira ho intenta a baló parat. Falta llançada per Herrero, que acabarà amb una bona intervenció del porter local Fernando. Als 33 minuts, els illencs han deixat sentenciat el partit amb este gol de Vigas a la mitja volta. Quedava encara temps per a la reacció i els locals jugaven amb 10 en haver vist Lucas 2 targetes grogues. Però el gol dels blaugrana ha arribat tard. Baló per a Fas, que corre la banda dreta, centre passat i Castell remata de cap. Era l'últim minut del partit i no hi havia temps per a més. I en Castàlia, nova derrota del Castelló, 0-1 davant el Benidorm. Hi ha un duel important en Castàlia, la comunitat valenciana, i a les graderies ja han eixit els mocadors. No havia massa bon ambient quan ha acabat l'encontre. Protestes en contra de l'actuació del seu equip. Anem a escoltar i a veure aquestes imatges.
Demanava a l'afició responsabilitats, ahir veiem a Vinyals, entrenador del Castelló, i també curiós les seves declaracions, com veurem després de veure la crònica del partit, i també declaracions del president senyor Laparra. Es normal, la gente está cabreada, entonces cuando la gente está cabreada pues demana el cap de tots. No estic parlant d'ultimàtums, jo estic dient que la situació és preocupant i que, bueno, pues que n'hi ha que analitzar les coses per què estan passant i què és el que passa. Castalla ha viscut avui una nova derrota del Castelló, tot i que els de Jordi Vinyals han sigut clars dominadors del primer temps. Un xut de Luis Miloro ha obligat Òscar a lluir-se. Poc després, el mateix Luis Miloro ha tret una falta. El rebuig ha sigut per a Joan Castillo, però la pilota ha eixit fora. I novament l'exjugador del Benidorm ha creat perill en la porteria dels seus excompanys amb un altre llançament de falta que Òscar ha desviat a córner. Els visitants només han arribat a l'àrea de Rangel amb un xut massa creuat d'Agulló. La represa ha començat de la mateixa manera que el primer temps, en les ocasions més clares per al conjunt local. Però al minut 33 ja havia aprofitat una centrada de l'exalbinegre Emilio Guerra per a fer el que després ha sigut el 0-1 definitiu. Màxima efectivitat per als de Roberto Granero, que deixen el càrrec de Vinyals pendent d'un fil. Això depèn d'altra gent que habitualment no en té ni puta idea de tot això i que la pressió els hi pot. Declaracions de Vinyals i declaracions ara de Granero. L'equip de Benidorm ha fet el seu partit, ha guanyat 3 punts que s'endú cap a casa, com dic que era un duel d'equips de la Comunitat Valenciana. Castelló perd, Benidorm guanya. Ha ganado el equipo que ha estado más acertado y que ha tenido la fortuna de hacer una de las escasas ocasiones que ha habido, creo yo, en el partido. Los chavales están trabajando de forma sensacional y estamos muy contentos del rendimiento que están ofreciendo. Important empat el que ha tret l'Alacant en el camp del Sant Andreu, l'equip que també està entre els 4 primers de la classificació. Era un partit interessant, era un partit complicat i difícil i ha rapat un puntet del conjunt alacantí. L'Alacant s'ha posat en avantatge al Narcís Sala, un dels camps més complicats de la categoria, al minut 15, amb un gol de Martín amb talonada i retruc. Després, el Sant Andreu ha tingut una gran oportunitat per a empatar encara en la primera part, cosa que només ha aconseguit al minut 60 i de penal dubtós. El llançament des dels 11 metres l'ha transformat en gol Héctor, però la resta del partit ha sigut un rosari d'oportunitats dels alacantins que no han sabut concretar en el gol de la victòria. Així com l'àrbitre no ha dubtat a assenyalar el penal a favor dels catalans, en la segona meitat se li ha reclamat un a favor dels forasters que ha aparegut prou clar. Fins al final els nervis han estat presents i al minut 78 l'àrbitre ha expulsat l'entrenador visitant Vicente Borge per protestar. Segons l'acte arbitral, l'entrenador de l'Alacant també s'ha dirigit al col·legiat dient-li «Eres un protagonista, carota». Al final de l'encontre, Borge s'ha acarat amb Alfredo Manuel Sánchez Ramos, el director de la Contesa. No llevo entrenando mucho, acabo de empezar en esto. Y nunca hablo de los árbitros, pero es que llega un momento que es que, de verdad, no puede ser que una persona, porque quiera, pueda, no a mí, a cualquier profesional, ¿no?, que vivimos de esto. Pero yo, si hay motivos, si hay insultos, hay gestos, pero porque una persona diga estás expulsado, luego ya no vale nada. Lo único que vale es lo que ellos dicen en el acta y punto, ¿no? Entonces, bueno, me duele. Coneguent avisant, l'entrenador de la Camp Borges no crec que tinga massa poca raó, la té tota. Anem a passar a un altre partit. Jugat al camp del Dénia, entre locals i el Badalona, s'ha caracteritzat per la mancança d'ocasions entre uns i altres. Tant valencians com catalans han arribat en diverses ocasions a la porteria contrària, però bé, el punt de mira desafinat, bé, la bona intervenció dels porters i defenses han evitat que el marcador variara el 0-0 inicials. Els locals han reclamat un possible penal en l'àrea catalana que poguera haver canviat el signe d'este encontre. Yo estoy contento porque el único equipo que ha intentado jugar y lo ha conseguido por momentos durante el partido ha sido el Denia, teniendo en cuenta lo que teníamos enfrente, uno de los mejores equipos de la categoría sin duda alguna y que va a estar en playoff. Jornada de molts empats, com acabem de veure en esta categoria pels equips valencians. Anem a tancar ja amb el partit disputat al Collao entre l'Alcoyano i el Maonès. Empat també a un gol.
Alcoyano, repartiment de punts entre Alcoyano i Sporting Maonès. S'avança del conjunt blanc i blau al minut 13 de la primera part. Assistència de Diego Jiménez per a Fabiani. El davanter blanc i blau s'ho fa tot i fabrica este gol batent Mosso. S'avançava el conjunt de Paco López i semblava que anirien a fer més gols este matí davant el conjunt balear, però li ha costat moltíssim mantindre aquesta opció golejadora, perquè Diego Jiménez ha llançat als núvols quan Mosso està pràcticament batut. Ja en la segona part, una clara ocasió de Marcos que Dorronsoro ha evitat. Semblava que arribaria a l'empat. Passaven els minuts i arribarien al 28 d'esta segona part en què se xiulen mans de Jorge Rojas en l'àrea. Per tant, pena màxima a favor de l'Sporting Maonès. Ho ha tingut clar l'àrbitre del partit, el senyor Sánchez Martínez. Ahí veient l'acció repetida. Al llançament per part del conjunt balear, Méndez Canario, que ha batut Dorronsoro y ha conseguido el empate definitivo. Desde que nos hemos puesto por delante 1-0 hasta la jugada esta fatídica del penalti, sin hacer un gran partido, por lo menos merecimientos para ganar, porque el Sporting Maonès apenas se acercaba a nuestra área siquiera.